Benvinguts al Parc de les Humanitats i les Ciències Socials de la Universitat de Barcelona. Com us deia l'Eulàlia, això és una activitat que hem engegat aquest any. La veritat és que els que hem fet fins ara al territori, perquè va combinat també amb sessions al territori, han anat molt bé. Jo crec que a Catalunya es caracteritza la recerca o el model de recerca que tenim, primer, perquè hi ha hagut un gran respecte per tota la història d'aquest model, és a dir, el nostre model era inexistent fa 30 anys, per simplificar, i s'ha construït en aquestes últimes 2-3 dècades. Llavors han anat passant coses i tothom que ha anat tenint responsabilitat en matèria de recerca ha estat prou respectuós amb el que havien fet les persones amb la responsabilitat anteriorment. I això ha donat lloc al que tenim avui a Catalunya. Val? Per tant, diguem que una de les característiques del nostre sistema és que és acumulatiu a nivell històric i, per exemple, ara, en aquests moments, estem celebrant el 30 aniversari d'alguns centres de recerca que es van crear en el seu moment. Val? També m'agradaria reconèixer expressament que parlem de política científica o de recerca, no? I ho dic molt sincerament perquè jo sóc catedràtica de dret constitucional i quan em pregunten quina línia d'investigació principal portes ara i els dic política científica, recerca, universitats, doncs els meus companys juristes se'm queden mirant com volem dir, perdona, i això de què va, no? Dic, doncs mira, dic, és el que estem fent cada dia i hem de veure com ho fem i cap a on anem, perquè el que no pot ser és que cadascú estudiem per la nostra banda i això no tingui una repercussió en el que és la vida del dia a dia de la societat, no? Per tant, jo crec que és una bona temàtica a discutir i per suposat és una molt bona feina la que estan fent els centres cerca en aquest punt que el doctor Rovira segur ens ho explicarà en més detall. Per què m'hi dedico jo i els meus col·legues en aquesta qüestió? No? Doncs perquè des de ja fa bastants anys, jo m'atrevia a dir 10-15 anys, la Unió Europea s'ha donat compte de que la política científica és molt més que les universitats que estudien coses estranyes i la política científica el que ha de fer és vincular-se tant a les polítiques socials com a les polítiques econòmiques, no? I per tant ser un motor de creixement econòmic. Això ho han sabut veure en molts països, ho ha sabut veure Alemanya, ho ha sabut veure Regne Unit, molt marcadament, però hi ha alguns altres estats o països que no ho han tingut tan present. I malauradament l'estat espanyol, i fins i tot en certa mesura Catalunya, però sobretot l'estat espanyol, doncs no ha vist en la recerca aquest motor de l'economia que pot representar els estudis que es fan en centres públics d'investigació i en universitats. I també ha posat molt en valor la política de les regions de la Unió Europea en matèria de recerca. Què vull dir amb això? Doncs vull dir que la Unió Europea és conscient de que el motor de la recerca i d'aquest creixement econòmic no està només o tant en els estats com en les regions. I quan dic regions em refereixo a espais geogràfics amb una entitat autònoma pròpia, no? Com poden ser alguns Länders com Baviera a Alemanya o com pot ser Catalunya dintre d'Espanya. Per tant, crec que és important començar tenint en compte que la Unió Europea considera la recerca prioritària pel creixement econòmic i considera les regions prioritàries en la recerca. Per això és especialment important que estiguem parlant avui aquí del que fa Catalunya a través del CERCA en matèria de recerca. Seguim mantenint aquesta prioritat de la recerca dins del govern català i no només ara que estem a uns dies o estem en un context de referèndum, de mobilització política i social, sinó del que vindrà després, no? Perquè després podem tenir escenaris on sigui molt important definir un model de país. I aleshores serà crucial tenir la persona que tingui aquesta responsabilitat de discutir-se amb els seus iguals a govern i tirar endavant totes les accions del món científic i d'educació superior. No? Per tant, això és molt, jo crec, important en el nostre sistema. I al mateix temps, també volia fer un comentari sobre les agències. En països com Regne Unit o els Estats Units les agències són crucials, no? Allà el que es coneix és el NSF, el NIH i aquest tipus d'agències. Per què? Perquè són agències prou independents de govern que tenen uns contractes programa de 4 o 5 anys que reben el finançament per aquests períodes i perquè a més els nomenaments dels caps d'aquestes agències
no coincideixen amb el timing polític. És a dir, que són experts professionals fora de la dinàmica política. Llavors, aquí no estem a aquest punt. Aquí, en aquest model acumulatiu que dèiem abans, hem construït agències, i en tenim unes quantes, però no estem en el... I algunes, també us diria, o la majoria, tenen contractes programa amb el govern, això és cert. Però jo diria que encara no estem prou deslligats dels esdeveniments polítics perquè aquestes agències siguin prou autònomes i amb pressupostos prou generosos per portar a terme una tasca de manera independent. Però bueno, potser serà un dels escenaris de futur als quals arribarem en aquest país. Quines són les pautes o quins són els criteris que pensem, que penso, que són importants en el moment de dissenyar una governança per la ciència? El primer element important és en quin departament, en quina conselleria, en el nostre cas, recau la responsabilitat de la ciència. Això sembla com molt acadèmic i dius, ostres, què m'has de, si és una o és una altra. Doncs després d'analitzar els sistemes a diversos països, et dones compte de la importància de situar la ciència en un lloc o un altre. Perquè, per exemple, les assignacions pressupostàries seran diferents si la ciència la situes a Educació o la situes al Ministeri d'Economia. Variarà molt. Per què també és important? Perquè en funció de la conselleria on posis la ciència, la col·laboració intergovernamental o fins i tot amb els altres actors de científics, els centres públics d'investigació, les universitats, també variarà. No té la mateixa capacitat intergovernamental una conselleria d'Economia que una conselleria d'Educació que una conselleria d'Empresa. I finalment, per què també és important on col·loques la ciència en les conselleries? Doncs perquè reforçaràs o debilitaràs el que s'anomena com a triangle de coneixement, no? Que és l'educació, la investigació i la innovació. Potenciaràs una cosa o més o menys en funció d'on ho situïs. L'estabilitat és molt important en la governança de la ciència, però també s'ha de posar a l'altra banda la flexibilitat i l'autonomia dels centres. Jo ja anunciava que és complex això de la governança de la ciència i veiem que d'una banda fa falta estabilitat, però d'altra banda també fa falta flexibilitat i autonomia o certa autonomia dels actors científics. Dues notes sobre el tema de la planificació. El tema de la transferència el podem deixar per més endavant i fins i tot potser tu pots aportar-nos moltes més coses. Planificació, fonamental pel que deia fa un moment. Els agents científics han de saber a què s'atenen a 1, 2, 3, 4, 5, 10 anys vista. La Unió Europea diu als estats, us heu de centrar en les prioritats científiques europees per poder rebre fons FEDER, que són els principals de recerca, prioritats que, entre les quals està, per exemple, l'envelliment de la població, l'economia sostenible, etc. I no només això, sinó que el segon eix d'aquestes estratègies seran les vostres, els sectors més potents que tingueu en cada regió. No tenim molta tradició de mecenatge, és cert, però en tenim i també de manera creixent. No? I darrerament estem molt contents perquè hi ha algunes institucions o persones individuals, via institucions a vegades, que estan fent donacions molt importants. I molt importants vull dir construir un edifici que val 25 milions d'euros, sí, sí, per exemple, i coses d'aquest estil. Val? Per tant, això és un mecenatge molt important i que no és una cosa absolutament singular que només ha passat una vegada a la vida, no. Anem veient uns quants casos d'aquests que estan passant al nostre sistema i això és important. I la segona remarca sobre el que deies és no tenim la tradició, probablement perquè la tradició en recerca és encara recent, no? I aquí és on els alumni que han passat fent recerca i han pogut crear les seves empreses i fer-les créixer sobre una base del coneixement, aquests és un dels perfils que són molt realment donants, no? cap a la pròpia recerca d'un país. Per exemple, en Gordon Moore als Estats Units, que és la persona que va donar lloc a la llei de Moore, no? Que deia que la capacitat dels microprocessadors aniria pujant d'una manera gairebé exponencial, i ho va dir, no sé si era als anys 60, i això s'ha anat complint fins a dia d'avui. No?
aquesta persona està fent donació, com que ha guanyat molts diners, està fent donacions impressionants a la recerca dels Estats Units, no només en el sector de la microelectrònica o dels computadors, sinó també en temes d'ecologia marina i coses d'aquestes. No? Per tant, és una mica el que esperaríem que d'aquí uns anys pogués passar aquí. I de fet estem davant d'una petita revolució que potser no ens en donem compte, però les nostres universitats i institucions de recerca estan entrant amb la venda o la utilització del coneixement amb finalitats comercials, i això portarà rendiments. N'està començant a donar, encara de manera molt tímida, però això creixerà. I això és una de les properes revolucions que tindrem a la recerca i a la tecnologia catalana.